Vinga, obrim la carpeta d'Eufòria perquè aquest divendres es va celebrar la gala número 10 ja, que és l'última gala normal, perquè a partir de la setmana que ve entrarem ja en les semifinals del concurs, per tant canviarà una mica la mecànica. La gala va fer un 19,6% de share, que vol dir 345.000 espectadors, que si no és la millor dada d'aquesta temporada, s'hi acosta moltíssim. Ara repassarem totes les actuacions, però abans, aquest matí, mentre estava al gimnàs, he rebut un WhatsApp de la Marta dient, atenció, que hi ha la Bet Rodergas a TV3 amb la Melero i està criticant una mica Eufòria. Està fent de nosaltres. Sí, criticant una mica, i aquest és el moment que la Bet Rodergas explicava al Tot es mou que hi ha coses que no li agraden. Vas donar a conèixer a Mote i que en aquesta casa també tenim, en aquest cas, Eufòria, i tu participes molt a través de Twitter, a través dels teus comentaris, i aquest divendres t'hem vist en un tuit en què et queixaves de l'expulsió de la Paula. Per mi va ser la millor actuació de la nit, llavors que realment la millor actuació de la nit sigui la persona que se'n va, em va fer com molta ràbia, no? Després jo crec que és tot un problema de que, per exemple, un problema, vull dir-te, el jurat, per mi, la meva opinió, hauria de veure totes les actuacions i un cop les ha vist totes, decidir quines són les 2 que nomina o les 3 que nomina. Però hi ha un punt que... De desavantatge. Clar, hi ha un punt de desavantatge que depèn amb l'ordre que et toqui actuar, ja surts perjudicat, perquè si no han nominat a ningú, t'han de nominar. I jo crec que va passar una mica això, No ho sé, És una cosa una mica injusta. Té tota la raó, almenys sempre ho hem defensat aquí. Ha vist els nostres programes. Sí, i a part és una cosa que comenta molta gent com a espectadora. No s'entén que vagin nominant sobre la marxa i no al final, després d'haver vist tot el que s'havia de veure. És que no té cap mena de sentit, no. Però vam comentar que igual això també és una cosa que et diferencia d'altres programes. Sí, també és veritat que a mi m'agrada que la Bet parli, perquè al final és una tia que ha viscut una situació molt similar a la que estan vivint els concursants, i també pot parlar més des d'una empatia... Vull dir, perquè nosaltres al final és veritat que ho veiem com a espectadors i ja està. Però que una tia que ho ha viscut també digui, ostres, hi ha coses que no estan bé i s'han de poder dir. Molt fans de la Bet, nosaltres. Sí, perquè és veritat que no té pèls a la llengua. Molt. I està molt bé que comenti. També és fort que el Tot es mou s'han llevat avui i han dit, a veure, quin tema podem fer? Han mirat una mica a Twitter i han dit, mira la Bet, com va dir que la Paula s'hauria de quedar. No, però això era una pregunta més. L'ha convidada perquè ara celebra l'aniversari de la seva carrera i tot plegat. A mi a nivell editorial m'encantava, vull dir que estava a favor, però em feia gràcia. Bé, hem sentit la Bet que estava parlant de l'actuació de la Paula, que a ella li va agradar moltíssim, i en canvi va ser l'expulsada de la nit. Doncs anem a veure i anem a recuperar com va ser aquesta actuació que va haver de cantar Ventiladors de Zoo. Volen lligar-te a un discurs, a una bandera, tot el que eres seràs. Volen nugar-te a una marca, una idea. Volen que digues si és negre o si és blanc. Volen la nit de la vida, la volen buida. No volen voler dubtar. Volen quietud i la volen indefinida. Volen la seguretat. Ser d'este món és un poc complicat. Ser i no ser-ho de forma normal. Baix del meu llit con helaes de tristesa. Em queda bé la disfressa de sang. De què estàs fugint quan t'acuses? Les teues paraules són van. Quan no quede res, Ara. Tornen les hòsties com un bumerang. Ara es manen a la pedra. Ara pobre tropical. Sempre de pau i de guerra. Totes les contradiccions i les cançons ventiladors. Clar, aquí passa una cosa, que és que la cançó és boníssima, Bravo! però ella, per mi, ho va fer bé, no? Va estar molt bé, aquesta actuació. M'arribes a preguntar a mi, sense saber què ha passat en tota la gala, i et dic, la van fer favorita. És que de veritat em va sorprendre molt aquesta Paula, perquè no l'havíem vista. Havíem vist la Paula de cançons lentes, de cançons en anglès, i quan li van donar ventiladors de zoo, vam dir, ai, que aquí la posaran en zona de perill. Vam patir molt, i la veritat és que la Paula rapejant m'encanta. M'agrada més que la Paula. Que la Paula. 100%, estic 100% al teu equip. És increïble que patíssim tant, perquè realment jo l'hagués nominat a totes les altres actuacions, però perquè m'avorria, i en canvi aquí trobo que ha brillat d'una manera espectacular. I l'outfit que li van posar m'encantava. Em va agradar tot de la seva actuació. Tot. El que passa que això és lo típic d'Eufòria, no? Vull dir que és a dir, algú pot fer una actuació fora de la seva zona de confort i et poden dir, molt bé, com que era una actuació fora de la teva zona de confort, has comès alguns errors, però s'entén perquè era una cançó molt difícil,
passa, o et poden dir exactament això, però al final dir-te has comès alguns errors, I per això no t'haurem de passes nominar. per aquests errors. Aquí li van dir tema de l'addicció. És que aquest és el típic cas. Quan diuen l'addicció És és que no perquè saben no troben què dir altres coses, i es treuen a els vegades. huevos. Però és que després van dir altres que havien desafinat i els van passar. Clar, és que és de bojos. Uau. És molt exagerat, és molt I és exagerat. una mica cansat, també, perquè és allò de dir, ja no t'ho compro, noi. Clar, bueno, que fa... Sí. I després et diré una cosa. Sort que vam fer la gala de la repesca, nois. Sí, No? perquè han arribat molt lluny els Han dos arribat molt repescats. lluny. Va ser gala de la repesca. A la següent vam veure el Carlos i a l'altra vam veure la Paula. Però què és això? Però la Clàudia pel mig crec que hi va haver. Tens raó amb això. Però bé. A veure, la Paula va ser finalment expulsada perquè va estar nominada a la zona de perill juntament amb l'Helena i la votació, no sé si la vau seguir, va ser justíssima Molt. perquè va ser un 51% a 49%. Molt bèstia. Per tant, és pràcticament un empat. I et diré una cosa, això és una molt mala senyal per l'Helena, Per perquè l'Helena. l'Helena jugava amb molt avantatge, perquè ella ha estat moltes més gales, el públic se l'hauria d'estimar més, no perquè sigui millor, sinó perquè senzillament la tenim molt més vista. Però porta 2 gales que no li surten massa bé les coses. A l'anterior tenia mal d'orella Sap un i greu. en aquesta havia de defensar una cançó que era dificilíssima, Me l'estan putejant. que era la Beyoncé amb el Hello. I ain't never gonna show you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything you need and more. It's written all over your face. Baby, I can see your halo. You know it won't fade away. Halo. El jurat li va dir que havia desafinat, que no havia estat al nivell segurament, i ella ho va reconèixer. Almenys ella era conscient que no li havia sortit del tot bé aquesta actuació. Sap molt de greu, tio, perquè bloquear brillar l'Helena totes les actuacions, que ara comenci a fallar, però jo crec que comença a fallar també perquè no li estan posant fàcil. I per què hi ha un noi a dins d'una bola de plàstic? No, la Tota l'estona, escenografia Tota l'estona, que fa sí. que et despisti, perquè justament la cançó de Halo de Beyoncé és una cançó per plantar-te a l'escenari sense Totalment. res, despullada. Vestidazo. Exacte, un tros de vestit amb cua i despullar-te davant de Et feia l'espectador. nosa el ballarí Molt. dintre la bombolla. Una cosa és que no el paraven de gravar ell, el realitzador. Tenia la càmera en aquest noi dins Tens de la raó, bola de tens raó. hàmster tota I és l'estona. normal perquè, o sigui, entenc que estava fent un gran espectacle, Bueno. però ens hem de concentrar. Però clar, l'Helena empenyent aquella bola i després fet durant la volta i després lluitant-hi i no sé què, doncs no és la cançó per fer això, penso jo, eh? No, no està... nivell escenogràfic. Jo crec que el que està passant és que això passa molt a Eufòria. Els encanta la diversitat, perquè és veritat, i a més és que ho fan molt bé, però és veritat que quan arriba ja a la final diuen, bueno, enough diversitat. Ara només volem gent extra normativa. No sé si això ho contemplen així. no ho sé. Molt gros el que estàs dient. Jo faig aquesta acusació. Bueno, aquesta reflexió. Deixem-ho així. L'encarregada d'obrir la gala d'Eufòria va ser la Carla. But only now my love has grown, and it gets stronger in every way, and it gets deeper. Let me say, and it gets brighter day by day. Do I love you, my oh my? Mountain high. If I lost you, would I cry? Oh, how I love you, baby. Una Carla molt enèrgica, cantant una versió de Celine Dion de Tina Turner. No sé què us va semblar. Vull dir, crec que potser és de les seves millors. Molt enèrgica, però sense ballar, eh? Home, però es mou bastant, no? Per ser la no es Carla. mou, puja les mans, és que I clar. els peus també es mou i es va prendre una coreografia. Va tenir una mica de coreografia. És veritat que no es pot comparar amb coreografies que han tingut la Sofia, l'Helena i altres concursants. A veure, és veritat que se li demanava a la Carla això, justament en aquesta gala, no? Doncs que es brillés mogués, més, no? que es mogués, que tornés a ser ella, que recuperés una mica el protagonisme de les actuacions. L'altra cosa és que et convenci o no. Vull dir que la Juliana fa una cara com dient una mica... Et pot no agradar, però intensitat n'hi A mi havia. em sorprèn que arribarà... O sigui, crec que arribarà a la final. En plan que sembla... O sigui, no fa nosa, va passant, saps? Va fent... I arribarà a la final. És la que t'agrada menys, la Carla? Ostres, tio, no m'ho facis dir així, pobra noia. Bueno, és que no és pel que que tingui estem res en veient, contra no passa seva. res. No em transmet, no m'arriba. Val, Però això. la Carla ens cau genial. Vull dir, la Carla és una tia simpàtica. Com diria el meu company de pis, Abraham, doncs és la que em cau millor de tot, segurament. Jo aquesta tia la convido a un cafè ara mateix, És però a veritat. nivell de show dius... No transmet No aniria a un prou la... concert teu. Bueno, Sí, doncs ja està. pot ser. Ja està. A mi em sap greu, pobreta, però a més és que veig l'actuació i penso, ho fa perfecte. Vull dir, ho fa bé. Però no et transmet, en el teu però cas. No.
Bueno. En fi, la Sofia la setmana passada es va guanyar el passi a les semifinals. Per tant, si no ho tinc mal entès, aquesta setmana no s'hi jugava res. Tenia immunitat, és veritat, però es va notar, llavors. Que es va relaxar una mica. Hauria d'haver estat nominada. Sí, No li va cançó sortir. dificilíssima, també, vull Molt dir, difícil. defensa-la. Mira, difícil. recuperem l'actuació cantant Lil Nas. These days I wait too alone and I'm known for giving love away. But I want someone who loves me. I need someone who needs me. 'Cause you don't feel right when it's late at night. It's just me and my dreams. Per mi és una mica el Barça jugant contra la Real Societat, que ja tens la Lliga guanyada i surts a veure què passa i passa el pitjor. Has fet una Doncs això. referència heterosexual que jo no entenc, però, Jo sí, però jo sí que l'he suposo que entesa. tens tota la raó. Però és veritat que si aquesta és la pitjor actuació de la Sofia, beneïda total. sigui, perquè igualment és un tros d'actuació i ella canta tan bé i fa uns girs de veu que són tan preciosos i tanta energia a l'escenari que és difícil trobar-li un pro. Sí, molta energia. Jo el que sí que començo a notar és que, clar, a nivell d'escenografia és normal, però també les idees, o sigui, les escenografies que veiem al principi, bueno, ara són una mica més fluixes, però perquè les idees també es gasten i això no ajuda. Vull dir, aquest tablero d'escacs, bueno, com de... Però és que de Alicia al seguida és País de les divendres, Meravelles. De seguida és divendres És i ho han de veritat, preparar tenen I tot. que no, no, i Tenen que és poc una temps. feinada i que vas gastant les idees. Sí, vull dir que sí, però, normal. bueno, també s'ha de poder dir. Jo estava molt il·lusionat amb una actuació que en aquest cas la va fer la Jim, versionant Bon Jovi a It's My Life. I'm gonna be just in the ground. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live when I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, dream away. I just wanna live when I'm alive. It's my life. Al jurat li van com criticar una mica la veu, que li van dir que tenia una veu metàl·lica, que jo no vaig entendre què volia dir. No vaig entendre que li critiquessin, sinó que li van subratllar que havia tret una nova veu, que estava bé, però que aquesta actuació prometia tant que va quedar com una mica un globus desinflat. Perquè ella sempre ha dit que és molt Ella és rockera. molt rockera i que aquesta cançó era de les seves preferides. Sí, I el que, teòricament, és el que és molt sorprenent és que la Jim a totes les cançons rockeres ens desagrada molt més que quan surt de la seva zona de confort, que és algo que ella també deia com de dir que fort, perquè jo em pensava que era com que el meu registre Sí. era molt el rock i de sobte he descobert que no, que puc ser molt versàtil. I per mi no és només que pugui ser molt versàtil, sinó això, que brilla molt més en altres gèneros que Jo no pas el rock. Penso també que l'arranjament que li van fer per la seva veu d'aquesta cançó feia que la seva veu no acabés de brillar. Ja. O sigui, trobo que la tornada era molt baixa per el registre vocal que ella té, i que si li haguessin fet un pèl més agut hauria pogut jugar més en fer girs o en fer floritures de les que ella fa. I llavors penso que per això potser no va acabar de brillar tant com hauríem pensat. L'última en cantar en aquesta gala va ser l'Alexia, que li va tocar un tema més que conegut de Whitney Houston. When the night falls, the loneliness goes. I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Què, l'Alexia? Bé, sempre bé, no? Oh! No és la seva millor actuació per mi, tampoc. No? Per què? Per no ho què? és. Per què? I de fet li van donar un no, oi que sí? Crec que va ser en Lil Sí. Dami que Sí, li va donar un no de és dir no et veritat. relaxis. Sí. No d'avís. No em va agradar la posada en escena, no em va agradar el look, a ella la vaig notar també fluixa d'actitud. Pot ser que ens agradi més l'Alexia quan té mala hòstia? Clar, 100%, és la meva Alexia preferida. Aquesta cançó no tenia ni una mica de mala llet. I avui, Massa blanca, la cançó, Massa blanca, i l'Alexia blanca així no ens agrada. Ens agrada més l'Alexia quan treu aquest punt d'ira, Sí. I d'enrabiada. avui parlant amb la Llum me n'he donat una nova perspectiva del tema de l'Alexia, que és que estan lluitant molt perquè sigui una diva gay. Fixa't que li han donat tot de hits gais, Oh, Lady wow. Gaga, la Conchita, etc. Waterloo, ABBA, com tot de coses com Tot perquè sigui... Eurovisió. Sí, perquè sigui mother. I que tot i així no acaba d'encaixar gaire en aquest perfil, com que amb ell això és el que li tira enrere. Que ho No veu és com més forçat. mother, l'Helena? Clar, sí, però amb l'Alexia estan intentant molt que ho sigui. Uau, no m'havia donat d'això, Jo tampoc, però quan m'ho ha dit he dit, tens tota la raó. Per què no li han donat ginestar?
És veritat. Quines li han donat? Això ja ho sabem, quin és el repertori? Sí, ara el repassarem el repertori, però abans crec que ens hem d'aturar en l'actuació de Llagrimeta. Va haver gent que es va emocionar, no sé com ho veu viure vosaltres des de casa, però aquesta setmana en Tomàs va cantar una cançó que, per cert, va estar acompanyat de la seva mare al piano a l'escenari i va ser un moment bastant memorable. En Tomàs cantant Paraules d'amor de Joan Manuel Serrat. Ella em va estimar tant, jo me l'estimo encara. Plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir, era tot el meu món llavors. Quan a la llar cremaven només paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys. No havíem tingut massa temps per aprendre. M'agrada més aquesta que l'original, eh? Això és molt gros. I la gallina, jo també, però crec que per tot. Sí. Per tot i perquè estic embarassada. No, però nosaltres no estem embarassats, Marta, A mi i també també, pell de gallina, emocionats. aquesta. Home, jo crec que van jugar molt bé tota la narrativa, no?, de típic porno emocional d'Eufòria, que ara ja estan també a les gales, que a cada gala hi ha una puta àvia que surt. Però llavors... Cada gala una àvia tiren diferent. molt de família. Sí, és és normal. competició deslleial, això. Per mi sí. Per mi sí, però bueno, clar, és com, evidentment, t'emociones si et posen la mare tocant el piano. També hi ha tota aquesta narrativa al voltant del Tomàs d'una persona que ha vingut fa poc, que parla un català perfecte, que això al català li encanta. Li encanta. Això funciona molt. Història de superació. És un noi moníssim, somrient, cantant una cançó que no coneixia. És que clar, és tan mono que no conegués Paraules d'amor. Per nosaltres és tan exòtic que no la conegués. Sí. Bueno, que funciona molt. El que passa és que jo crec que hem de començar a ser una mica dures amb aquest tema. Ens hem tapat molt els ulls, li hem deixat molts passes VIP, però crec que és el moment de començar a dir... Posem-li les coses difícils. Posem-li les coses difícils. No pot ser la cançó més complicada que hagi tingut, hagi estat coti per coti. És que no pot ser. És veritat, és veritat. Les coses es complicaran, a partir d'ara, perquè venen les semifinals. Ara veurem quins canvis hi ha a les semifinals i quines cançons, Pensa que nosaltres tenim la teoria que volen aguantar el Tomàs fins la final perquè hi hagi una final amb noi. És que és l'únic noi, de tot el concurs. Sí, però bueno, jo què sé, potser... Veurem. Ara veurem si li han posat cançons teòricament fàcils o no, perquè us haig de dir una cosa, que el sistema de nominacions a les semifinals encara no està pensat, almenys encara no és públic fins demà al matí. Demà al matí explicaran com funcionarà, perquè canvia una mica la mecànica. Quin agòbio, haver de pensar, haver de veure el nostre vídeo per apuntar totes les crítiques que els hem fet i solucionar-ho. Pensar totes les escenografies, el vestuari, les posades en escena i a sobre pensar com funcionaran les votacions. Aquesta gent els agafarà un atac de Mira, cor. és que el que ja sabem és que hi haurà actuacions individuals com fins ara, però hi afegeixen actuacions duet. Sí, això ho van fer l'any passat també. L'any passat Per mi això és nou, oi? Per mi això era nou i pensava, bravo, Això és boníssim. perquè a mi no s'hagués acudit Autet i també ho això feien, dona sí. molt nivell. Llavors, anem a repassar primer les actuacions individuals. Qui cantarà què? L'Alexia Release Me d'Agnès. És una cançó molt 2000era, veurem com funciona, la Marta està ballant. Molt mother, aquesta cançó. És que és modern. És modern. És que no li posaran cap cançó que no sigui modern. No li posaran un tallet, perquè és zero modern. L'Helena, un rotllo completament diferent. Lisa Minnelli amb cabarets. Olé. Come to the cabaret. Put down the knitting, the book and the broom. Li pot sortir molt bé, aquesta. Bravo. La veig. La clavarà i clarament aquí Eufòria ha dit volem que l'Helena aguanti un programa més. Sí. Canvio tot el meu discurs, perdoneu. M'empenedeixo de tot i tiro enrere. Li han fet un regalet i s'ho mereix. Sí. No sé si és regalet la cançó d'en Tomàs, que pel títol que tinc aquí escrit no la conec, ara quan la sentim. Run, Boy, Run. Run, boy, run. This world is not meant for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills.
Si heu anat a l'espectacle del Mago Pop, us ha de sonar molt doncs aquesta mira, cançó perquè he la anat uns quants fa servir i és aquella que sempre surt. I és una cançó que és una mica més complicada que les últimes que li han posat, però és veritat És que de bastant nou Tomàs, sembla també. ja que estiguem a l'Spotify del Tomàs. Sembla que estigui cantant en Tomàs. O sigui, per què no ha fet... O sigui, entenc que té una veu molt greu també i que deu ser difícil arranjar una cançó amb una veu molt femenina o molt aguda, però, tio, una cançó d'una diva de sobte. Per què, per exemple, Umbrella, per què no la fem la versió de la Rihanna, en comptes d'una versió que ja estava feta expressament perquè triomfés? Està tot molt a mida, és veritat. Moltes preguntes estàs fent. Bueno, deu haver en Tono allà apuntant-se a Sí, la llibreta. el tono estressadíssim. La Jim cantarà el Boig per tu de Sau. Anda. Molt bé que des d'aquest bar jo no puc arribar on ets tu. Aquesta versió és molt lenta, del Boig per tu. 0,5. Molt lenta, en directe. La Carla, cara de cul d'oques grasses. I he guanyat La volen al carrer. els dies que he viscut i els amics de veritat. He guanyat tot el que no he perdut. Perdona'm una cosa, És molt el difícil Tomàs té una cantar cançó oques que li va bé, grasses. l'Helena té una cançó que li va bé, l'Alèxia, que ja sabeu que jo estic molt a favor d'ella, és veritat que ha tingut molta cançó en anglès, que sempre agrada més al públic, i aquesta cançó també la farà bé i triomfarà, i a més pot ser moment show de la nit, vull dir que és un momentàs. Boig per tu, bueno, també és complicadota, però realment cara de cul és la pitjor. Jo crec que estan convidant a la Carla a marxar. A veure com la defensa, no sé. No sé Ara com em li sap greu sortirà. per la Carla, veus? La Sofia Eloís. Tinc moltes ganes de veure com la fa, Per mi, Perquè això és apropiació. Això és apropiació. Aquesta cançó és de l'Agonei. Efectivament, aquesta cançó és 100% Agonei, d'OT 2017. Ah, la va cantar... Era la seva cançó. Ah, no ho sabia, Sí. això. I, ostres, la veig molt difícil. És molt difícil, jo crec que és molt difícil. La veig apuradota. Aquí no té ja immunitat, no? No. No, aquí S'havia ja acabat de fer-ho Home, com però Déu si mana. fan fora la Sofia aquesta gala, seria gros. Seria molt gros. Deixaríem de comentar Eufòria. No ho dic de broma. Si fan fora la Sofia, si la Sofia no arriba a la final... No diguis coses que llavors haguem de... Jo deixo de presentar-me als comentaris. Jo deixo de comentar Eufòria. És el que et sembli, és el que et sembli. Les cançons amb duet. Ja hi ha les parelles fetes. A veure... En Tomàs amb l'Alèxia cantant Per què he plorat de Degoll de Gol. Uau. Perquè he plorat, perquè he plorat, per qui no havia de plorar. Serà èpic, Sembla l'Alèxia cantant Sembla ja. l'Alèxia, Ja ho sembla, ja ho I l'Helena sembla. pot ser dura, perquè l'Helena va fer a principis del 2000 aquest la Gadel, musical, clar. la Gadel. La Gadel va fer Maricel. Per tant, Podrà ser dura, podrà ser parlar en dura. propietat. L'Helena i la Jim, telèfon de Lady Gaga i Beyoncé. Wow. Molt bona música, de moment. Suposo que serà l'última actuació de la nit. No ho perquè sé. faran un forat amb el cony gordo que tindran a l'escenari que no podrà després ballar-hi ningú. I l'altre duet que falta és la Sofia amb la Carla amb When You Believe. There can be miracles when you believe, though hope is frail. Suposo que s'haurà d'engegar la llanterna del mòbil des de casa i des del plató. I per em fer-ho. sembla repetir un patró, que és el que es va fer la temporada passada. Vull dir, l'Escorpio i la Núria van cantar un temarro de la Bàrbara Streisand, ara no recordo amb qui més, però que era èpic i que No era era molt Celine d'aquest Dion? estil. Podria Ostres, ser. és que el que s'ha... És a dir, crec que Celine Dion és l'artista més cantada a Eufòria. I els karaokes. És molt A tot exagerada arreu, jo Celine crec, Dion, no? el que ha sonat. Va cantar-la sola la Mariona, l'ha cantat sola la Paula, l'ha cantat sola... Bueno, tothom. És al·lucinant. La cançó era Tell Him. Sí. Doncs bé, això aquest divendres a Eufòria, les actuacions individuals, també els duets, ho seguirem i dilluns ho comentarem aquí A no al ser que programa. facin fora la Sofia, que jo no vindré. Que llavors tu no vindràs. Només... Bueno, no dic res. Déu-n'hi-do com dona de sí parlar d'Eufòria,